Fa més de 7 anys, quan van veure que cada vegada era més complicat compatibilitzar la seva activitat amb l'increment de vols comercials de l'aeroport de Reus, l'Aeroclub va començar a buscar una nova ubicació per desenvolupar la seva activitat. Tot i que en un principi es volia que aquesta ubicació fos a línia de costa, els ha sigut molt complicat trobar un terreny que compleixi amb les dimensions que necessiten per un aeròdrom, aproximadament unes 150 hectàrees. Fa un temps que treballen, doncs, amb un nou indret, la Conca de Barberà. Ara i després d'algunes negociacions han signat un conveni de col·laboració amb el Consell Comarcal de la Conca de Barberà per dur a terme un estudi de viabilitat tècnica, jurídica i econòmica per moure's a un espai ubicat al terme municipal de Montblanc. Especialment Montblanc està molt ben situat. Té l'autopista que va cap a Saragossa, té l'autopista que va cap a Barcelona, té l'autopista que va cap a València, si continues l'autopista. Té l'AVE a 10 minuts, té tren normal allí mateix. Jo crec que la situació és bona i al final està 20 quilòmetres d'aquí, tampoc és que sigui. Pensa que nosaltres els alumnes que tenim no són de Reus i de Tarragona, tenim de Polònia, d'Itàlia, d'Anglaterra, d'Alemanya. Vull dir, aquesta gent busquen un lloc per viure i allà es queden. Sí que el lloc per viure té que ser al costat de Montblanc, o dins de la Conca de Barberà, jo no li veig el problema. Aquest nou destí acolliria, doncs, la pista, els diversos hangars, tallers de reparació, espais de formació i una residència per a estudiants que vinguin de fora, entre d'altres. Aquest trasllat suposaria canviar la seu, aquesta on estem en aquest moment, posar-la allí, i fer els hangars necessaris, tant per engarar avions com per tallers que volen vindre, i per altres empreses del món aeronàutic, com per exemple empreses de drons, d'investigació de drons, que també estan interessats en vindre. A més, nosaltres en aquest espai pensem muntar una residència d'estudiants. A hores d'ara, l'Aeroclub de Reus compta amb uns 230 socis i un centenar d'alumnes. La voluntat seria poder marxar cap al nou emplaçament en 3 o 4 anys. Uns terminis que ara mateix no depenen de l'entitat, que està pendent de rebre el vistiplau per part del Consell Comarcal de la Conca i dels diferents consistoris implicats. Un cop tinguin aquesta aprovació, hauran de superar també els estudis i la tramitació de llicències i impacte ambiental, a banda de dur a terme una inversió que rondaria els 15 milions d'euros.